Molt bon dia. Des del Centre d'Espiritualitat de la Cova et saludem, us saludem en aquest inici de les introduccions d'aquest Tridu Pasqual. Avui dijous proposem aquesta introducció, demà divendres, dissabte, diumenge, fins a viure el sentit, ajudant-nos a viure el sentit d'aquests dies. Se'ns ha demanat a la comunitat de jesuïtes que puguem fer aquesta introducció i avui jo mateix, demà el Carles Marcet, dissabte Sant també i el diumenge el Xavier Meloni us anirem proposant aquestes introduccions per mirar de viure una mica més el que és la passió de Crist, sabent que ben conscients que no és un relat del passat, sinó que a través d'ell vivim la transcendència del moment peculiar important que estem vivint. Sapigueu que tots els materials per escrit que els tindreu posats tant a la pàgina web pregaria.cat i a Instagram, coixinet, jesuïtescat. Allà trobareu el material per escrit d'això que anem introduint, si és que esteu interessats en tenir-lo per escrit. Per avui, dijous Sant, et proposo imaginar-te avui matí que comencem amb els preparatius d'un sopar que tindrà lloc aquesta tarda vespre, un sopar, una eucaristia que a la teva manera podràs viure, com sigui, però que des d'ara comencem un compte enrere en el que tot el que facis, tot el que llegeixis, tot el que mengis, el que comparteixis, sigui com un preparatiu interior per anar vivint aquest temps, aquest vespre, aquest sopar d'aquesta nit. I en concret, que sigui la pregària personal un lloc en el que interiorment et disposi a entendre millor el que hi ha en joc. Seria com viure des d'ara una mena de tensió positiva que ens porta a una més gran atenció a la presència del Crist en la nostra vida avui dia tan crucial. Des d'ara tenim en compte, com diu Sant Ignasi, el a dónde voy. Afegim també el i a què. Important saber a dónde voy i a què. I aquest a què us proposo agafar el que és la pregària de col·lecta de l'Eucaristia que avui celebrarem, que diu que obtinguem la plenitud de l'amor i de la vida. Que obtinguem, demanem al Senyor obtenir la plenitud de l'amor i de la vida. L'amor i la vida posats en paral·lel, com si fossin la mateixa cosa, perquè de fet ho són. La vida no es compta en minuts, en anys, la vida es compta en amor donat. Cada manera que obtinguem, rebem del Senyor aquesta plenitud, aquest vol, aquest got omplert fins alt, aquesta mesura corulla plena de l'amor i de la vida. Això és el que demanem, arribar a aquesta plenitud. Que visquem, doncs, en aquest desig de rebre, de contenir aquesta plenitud i que aquest desig es pugui manifestar tal com és, com ets tu, de moltes maneres. Hi ha gent que és més artística i ho expressa dibuixant, ballant, cantant. Troba la manera de com poder demanar al Senyor aquesta plenitud d'amor i de vida per avui dijous Sant. En aquests dies, en aquestes setmanes, aquesta vida ve qüestionada precisament per tota la qüestió del Covid-19. Tanta gent que està vivint sola, confinada, tanta gent que està vivint morint sola, que aquests relats no quedin al marge de la meva pregària d'avui, sinó que també puguem integrar-ho. Tenint clar a dónde voy i a què, et proposo dos punts. Un primer al voltant de la lectura, primera lectura, la d'Èxode 12, la primera lectura de l'Eucaristia d'avui, i el segon al voltant de Joan 13, la lavatoria de peus. El primer punt m'agrada titular-lo Alçaré la copa i compliré les meves prometences.
el Salm, que després de la primera lectura cantem o llegim, és del Salm 115, i un dels versets diu això: alçaré la copa i compliré les meves prometences. Perquè, en efecte, el sopar de Dijous Sant que celebrem s'inspira en aquell sopar abans de que el poble d'Israel marxés d'Egipte. Aquell sopar en què Déu estava a punt d'actuar contra els primogènits d'Egipte i a punt de deixar franc el camí de la llibertat. Aquest era el sopar pasqual. Precisament coincidia amb la festa de Pasqua, la festa en què els pobles de pastors celebraven, demanaven la protecció sobre el seu ramat. Doncs Déu tenia en compte, tenint cura del ramat en aquest dia de Pasqua, que coincideixen les dues coses, allà es donen. I per tant, podríem comptar o tenir en compte també que aquest record de la celebració del poble jueu, en què Déu actua matant els primogènits, mirant de treure tot el sagnant que pugui tenir des de la nostra perspectiva, podem considerar els primogènits tot allò que vol manar sobre mi i m'aparta de Déu. En mi viuen uns primogènits que volen manar en mi i m'aparten, de fet, de Déu. En primer lloc, el primogènit de la cobdícia, aquest desig de posseir, de contenir, de tenir cada vegada més i més. El primogènit de la vanaglòria, que fa comparar-me amb els altres i situar-me per sobre dels altres. O el primogènit de la supèrbia, que demana a tot preu controlar-ho tot i que tot passi per les meves mans. Cobdícia, vanaglòria, supèrbia, poden ser aquests tres primogènits sobre els quals Déu actua, és a punt d'actuar. I puc demanar-li que actuï així, perquè això impedeix que siguem germans, impedeix que sentim a Déu com a pare de totes les coses per a tots. Jesús, doncs, amb els seus deixebles està a punt de celebrar aquest sopar pasqual amb els seus. Hi ha un detall, una sorpresa que Jesús té pels seus amics, i és que, més enllà del que haguéssim pogut preparar d'aliment, Jesús diu: mireu, l'aliment sóc jo, el pa, el vi, sóc jo. Jo sóc la força que us permetrà sortir cap a la llibertat. I, de fet, Jesús, dient aquest pa és el meu cos, aquest vi és la meva sang, s'està oferint tot ell, sense reservar-se res, sense por de perdre res, en aquesta donació, ofrena total als seus amics, que també és ofrena total per nosaltres. Aquest vespre, doncs, 2000 anys després, nosaltres també ho reviurem, recordarem, i com deia el Salm 115, podrem també, doncs, alçar la copa i complir les prometences d'aquest desig de fraternitat. Precisament en la nostra pregària, inspirada en aquest text d'Èxode 12, en un primer moment podem demanar sentir el goig de la llibertat, que és a punt de tenir lloc, no? Sempre diem que el millor del cap de setmana és el divendres a la tarda, doncs el millor de la llibertat és aquell moment previ a punt de donar-se, que és el que estem a punt de viure. Potser m'ajuda a tenir una certa consciència de la respiració, com per fi poder respirar al ple pulmó aquesta llibertat, en aquest moment on estem continguts, on estem confitats, també confitats, però estem confinats. Pot ser una pregària que es pot fer a l'exterior, en aquest desig de guanyar, doncs, horitzó i no perdre l'esperança d'aquest horitzó. Per tant, un primer punt, demanar sentir el goig de la llibertat. Dins aquest primer punt, primera cosa que podem fer, aquest goig de la llibertat. I en segon lloc, podem enumerar quines són aquestes prometences
que jo voldria fer el sant, el calze, la benedicció, aquestes prometences contra aquests primogènits que volen habitar en mi, el primogènit de la cobdícia, de la vanaglòria i de la supèrbia. El primer punt al voltant de la primera lectura de l'Èxode, i un segon punt al voltant de la lectura de Joan 13. Mireu, jo penso que si haguéssim d'associar una música a la lectura del lavatori de peus, sens dubte l'inici del lavatori de peus hauria d'haver-hi com un crescendo, o hauria de ser un redoble, perquè allà hi ha una tensió que està a punt de desfermar-se. Mireu si no. Comença el text dient: era abans de la festa de Pasqua, important pels jueus. Jesús sabia que havia arribat la seva hora, l'hora de passar d'aquest món al Pare. Ell, que havia estimat els seus, que eren al món, els estimà fins a l'extrem. Mentre sopaven, quan el diable ja havia posat en el cor de Judes, fill de Simó Iscariot, la resolució de trair-lo, Jesús, sabent que el Pare li ho havia posat tot a les mans i que havia vingut de Déu i a Déu tornava. En aquest moment, doncs, tenim a Jesús que, conscient, present, de que aquest és el dia, aquesta és l'hora, aquest sóc jo i aquests són els seus. Màxima presència, màxima consciència. Que tot d'una, aquest redoble sembla esberlar-se com un cartell de cartes quan llegim a continuació que Jesús es treu la tovallola, agafa un gibrell, posa l'aigua i comença a rentar els peus dels seus deixebles. Està fent la feina que fan els servidors, les servidores, el qual en aquell context sonava realment estrany. De fet, Jesús ens tranquil·litza els seus deixebles dient: ara això no ho enteneu, ho entendreu més tard. Ho entendreu més tard. Jo, llegint aquest text, puc demanar entendre què vol dir aquesta manera de ser tan present i tan conscient que sigui pesant per tan a baix. Demano entendre-ho. Em pregunto si aquest més tard ha arribat per mi i jo ho entenc, i si no ho demano. Si demano que el servei amorós pels altres, allà està el repte, la clau de la realització, de la plenitud de la vida. I fins i tot el servei amorós als altres, fins i tot el servei amorós a aquells que estan a punt de fer-me mal, de trair-me. Perquè l'acció de Judes no canvia la iniciativa de Jesús. Demano entendre-ho. Cal dir que els deixebles tenen clar que ells són de Jesús. De fet, quan Jesús li diu: bueno, si no et deixes rentar, no tens a veure amb mi. Senyor, no només els peus, tot. Els deixebles tenen clar que són de Jesús. Fins i tot Judes encara es podrà permetre acostar-s'hi i besar-lo. Tenen clar que són de Jesús i per això es deixen fer. I sentir-se vinculats es deixen fer, i gràcies a això, al moment de la resurrecció, seran doncs capaços d'entendre-ho, cosa que encara no entenen. Nosaltres, en aquest segon punt, a partir del text de l'Evangeli de Joan 13, ens podem deixar encisar per aquestes paraules que anem llegint, que anem trobant, i fins i tot prolongar la nostra lectura al capítol 14, 15, 16, 17, on tenim tot el que diem el discurs sacerdotal de Jesús. I mirar de posar en paral·lel el dinamisme del món
amb el dinamisme d'aquest Jesús que es posa als peus. I mirar d'entendre, de comprendre que la història es mou més per aquest gest de rentar els peus dels deixebles que no per tota la parafernàlia que és a punt d'esdevenir al llarg de la passió. En aquests moments també que estem vivint aquest tràngol del Covid-19 amb un cert por, fins i tot pànic, puc preguntar-me què vol dir per mi rentar els peus. Què vol dir per mi rentar els peus els uns dels altres i deixar-nos rentar els peus. Què vol dir això? Puc preguntar-me també on trobo gestos d'aquest dinamisme de Jesús que es posa a fer aquest gest. On trobo quins gestos em venen al cap que jo hagi pogut veure, ser testimoni o fer, que em recordin que efectivament la història canvia per gestos com el de Jesús i no amb altres coses. Mirar d'entendre en definitiva la benaurança, aquesta benaurança, benaurats vosaltres si feu el mateix, que sona com un manament, feu això, però en el fons és una benaurança, és una aposta per la felicitat a la que Jesús ens convida. Som a les portes de reviure el temps de la passió. Deixem-nos apassionar per la vida de Jesús. Deixem-nos atreure per Jesús que va a la passió i fins allà on ens sigui donat acompanyar-lo, seguir-lo, allà restem, allà ens quedem i deixem que això ressoni amb nosaltres. Que el Senyor ens inspiri i ens acompanyi.